I de nou, benvinguts a Eufènix Barcelona. Hola, bona tarda, gent d'Eufènix. Avui tenim el gran plaer de tenir aquí la Laura de Castellet, que hem parlat un rato amb ella i precisament tot el que ens ha explicat, jo he quedat al·lucinat i és precisament el tipus de persones que volem conèixer. I perquè ha fet tantes coses que poder, el millor és que comencem una mica pel principi, que ens expliqui una mica com va començar tot això, perquè... Com va començar la meva vida? Més o menys, perquè n'has fet un pilot de coses. Sí. Es pot resumir en que no m'he quedat mai aturada, que ja és molt. I res, què et diria? Vaig fer allò, una vida convencional, d'anar al col·le, a l'hora de posar-me a estudiar, que hi va haver la possibilitat d'estudiar a casa, sempre va bé, encara que també anava treballant, i vaig estudiar Belles Arts perquè m'estava dibuixant a sobre, però podia tenir interessos molt diversos que he anat desenvolupant amb el temps. Entremig anava fent altres coses per acabar-me de pagar els estudis, com eren bàsicament la il·lustració, cosa artística però sobretot il·lustració, i també des de molt aviat em vaig posar amb la moguda bicicleta, que en aquests moments tothom va en bicicleta i sembla la Marta normal, però als anys 80 no hi anava ni Déu, ni per ciutat, ni d'excursió, ni res. I tant feia de guia com de mecànic de bicicletes i aquestes coses. I d'això em va portar a ser una persona inquieta, viatgera, per exemple. La il·lustració em va portar a interessar-me per moltes coses, et foten un encàrrec i de cop i has d'entendre amb allò que has de dibuixar. I, he anat fent, he viscut a llocs diversos per pura curiositat i també perquè la vida m'ha anat portant cap allà. Si hi ha alguna desgràcia, no me la prenc com una desgràcia, sinó com una oportunitat. I amb el temps vaig acabar també fent altres tipus de feina. El de la bicicleta amb l'edat es va anar acabant i llavors em vaig buscar una alternativa que tenia més a veure amb el patrimoni, amb el que jo podia conèixer de patrimoni. I estava treballant amb un element de patrimoni que vaig pensar, coi, aquí has de fer una altra formació. I en lloc de fer carrera d'història o d'alguna cosa relacionat amb la temàtica medieval, perquè era on treballava i també el que sempre m'ha agradat molt, vaig saber que es feia un màster, perquè és el que hi ha ara, aquest tipus de sobreformació, màster en cultures medievals, i això em va canviar bastant la vida, perquè em vaig adonar que això de tornar a estudiar i d'investigar m'agradava molt. A part d'estar pel bosc i anar en bicicleta. I llavors em vaig trobar altra vegada amb aquesta vida formal d'estar estudiant i vaig fer un màster, he fet un doctorat bastant raret sobre paisatge sonor i vaig seguint per on em porta la vida, he canviat de residència algunes vegades i ara tinc unes feines molt mòbils, molt volàtils, tant estic aquí com allà i acabo visquent a la furgoneta i no se'm cauen els anells, la veritat. No, però m'havies explicat també que havies anat amb bicicleta a Corremunt tota sola i això poca broma, Poca broma, perquè jo no sé pas si seria capaç de fer-ho. Mira, la primera vegada que vaig fer un viatget jo sola, perquè havia sortit molt amb companys i viatjar en bicicleta, que ara és normal això de fotre's unes alforges i carretera i manta. En aquells moments... Home, tan normal tampoc és, Hi ha més gent que... Veus gent equipada que sembla que es treuen tot l'equip i vamos. Amb aquell equip viu una família 3 mesos. Això també podria ser. Però, sense comptar la bicicleta. Sense comptar la bicicleta, perquè hi ha bicicletes que valen verdaderes animalades. Jo la bicicleta que encara porto ara és mig feta per un company mecànic, mig per mi, que me la vaig muntar als anys 90. I encara vaig amb ella. I no és elèctrica? Últimament, l'edat ja porta algunes coses. Per això. He posat un motoret... Però vaja, no, és la mateixa de sempre. I la primera vegada que vaig fer un viatge jo sola és perquè jo sempre
he acabat treballant molt a l'estiu, coses ja sigui de turisme, de viatges, de patrimoni. L'estiu has d'estar pel moviment que hi ha pel món. I aleshores hi va haver un any que allò, al setembre se m'acabava la feina, no tenia res segur, havia pencat molt, tenia molts quartos, i dic, agafo la bici i me'n vaig. I vaig mirar una mica possibilitats. En aquell moment volia anar al Tibet, jo sola, i gent de confiança em va dir, busca't alguna més a la vora. I llavors vaig anar a Creta, a l'illa de Creta. Volia fer tot Grècia, em vaig quedar 3 mesos a Creta, donant voltes en bici per Creta. I és la primera vegada, sí que havia fet alguna excursioneta sola, però bueno, jo què sé, un cap de setmana o un dia. I de cop no, vaig fer un viatge de setmanes. No, doncs, ja t'ho dic, això, si ho hagués de fer jo, m'amorrompiria una mica. Perquè això, primera... Cap problema. Bueno, ho celebro, que no tinguis cap de problema, però molta gent en tindria de problemes amb això. Sí, ja ho sé. Sigui per por, sigui per, jo què sé, pel que sigui, perquè... Mira, l'últim viatge, bueno, l'any passat també vaig anar combinant feina, furgoneta, bici, però viatge, allò de dir, agafo un avió i la bici a dintre, aterro vés a saber on, allà, me'n vaig anar a Armènia i Geòrgia, en bicicleta jo sola. I era el maig, juny, que en aquella època qui collons té vacances, per tant me n'hi vaig anar jo. I el fet d'anar sola et provoca molt contacte amb la gent del lloc, no tens més remei. Yeah. I ells tampoc no tenen més remei que obrir-se't i preguntar. I ja està, i vaig estar bastant temps corrent per allà, i bé, a tot arreu, sense preveure on dormiria ni d'això, arribar a un poble, més o menys ja m'ho havia mirat per Booking el dia abans, aquí hi ha allotjaments, aquí no n'hi ha, però bueno, hi arribaves i vaig estar un parell de vegades que no hi havia lloc per dormir, vaig anar a dormir a casa de gent. La gent t'ofereix casa seva si et veu bona gent i amb confiança, no? No, això també, bueno, l'altre dia vam entrevistar el Ruski, que em sembla que ja el coneixes. Sí, ens coneixem. Que també, ell també va en bicicleta, sí, però ell és més de caminar i d'escalar. Sí. És més d'escalada i de caminar. I de veritat que, bueno, el Ruski el conec bastant, perquè el projecte que havíem fet ens havia col·laborat amb nosaltres, i el Ruski el conec i me l'estimo, bueno, per mi és una icona, no? Són els meus miralls, no? Els miralls de vida que jo m'agradaria arribar. Però bueno, estoy en ello, que diuen, no? I anem fent. I en quin punt de la teva vida vas començar vas tenir la necessitat de viure aquestes experiències o de llançar-te a la piscina o de... no sé. Sempre. És genial. Home, de tant en tant he tingut alguna temporada que també per pressió exterior he intentat portar una vida convencional, però no me n'he sortit, tu. No, el que el porta dintre és difícil, però... Potser hi fa que, a veure, jo vinc d'una família que, a veure, jo vaig néixer als anys 60, per tant, entorns anys 60-70, excursionisme. I per tant, la dinàmica de la família era al cap de setmana, bàsicament, o a l'estiu, agafem una motxilla amb 4 coses, un bon calçat, i amunt, i cap a la muntanya, i a descobrir. Tinc mitja família que s'ha acabat dedicant a l'alpinisme. Tothom més o menys ha viatjat bastant, vull dir que hi ha aquesta curiositat innata pel territori, no? I per l'espavilar-te tu mateix. Per ser tu mateix la teva pròpia navalla suïssa, per dir-ho d'alguna manera. I sí, això de sempre. Ja de petit em feia les joguines. Evidentment, en aquest entorn aprens a llegir mapes, a trobar recursos al bosc. Va, ja hi porta, això ja hi porta. I amb tot això, por n'has passat, de por? O por o subidons, que dic jo, no? Allò que... Poques vegades, i quan et trobes amb aquest sentiment que és teu, no és de ningú més ni de l'entorn. Però és teu i t'atures, li has de donar la volta. Perquè si no faríem res, si tinguéssim por no faríem res. Algunes de les experiències més xungues de la vida no les he tingut anant ni de viatge ni per la muntanya.
sinó en una ciutat, en un lloc de treball, i per tant són situacions bastant convencionals, trobar-te algú de la feina que t'està fent la punyeta, trobar-te algun susto pel carrer però al mig de la ciutat. I per tant jo, escampant la boira, em sento molt segura i molt feliç. Que algun dia et trobes amb un imprevist? És una mica relatiu. Mira, amb aquest últim viatge que vaig fer en bicicleta, el d'Armènia, hi va haver un dia, era el segon dia, se'm van canviar els plans, volia anar cap a una banda, no s'hi podia anar, vaig haver d'anar a una altra, i va arribar un moment que no trobava un allotjament, anava passant poble a poble i s'anava ponent el sol, i va arribar un moment que vaig pensar, porto 2 dies en aquest país i m'ha donat molt bon rotllo, la gent és molt bona gent, no em dóna la sensació que hagi de tenir por de res. Si no trobo enlloc on dormir, és que ja m'espavilaré i ja em fotré sota un arbre, però alguna cosa hi haurà. Era una confiança interna. I sí, al final vaig acabar ja pràcticament en frontera, que per tant no ho podia passar, i hi havia 4 botiguetes i va haver una dona que em va dir va, doncs vine cap a casa. I vaig acabar a casa d'una gent que van ser molt bona gent, que encara els recordo, no? I per tant era l'antítesi de la por. Vaig acabar, tots en allà cantant i jo dibuixant amb els nens i la mar de bé. Si hagués tingut por m'hagués perdut aquesta experiència. És que la por fa perdre gairebé, no solament experiència, sinó hasta la vida et fa perdre la por. Sí, a veure, també hi ha qui s'aventura molt i s'hi queda. Això no t'ho negaré. I hi ha un punt de prudència, jo què sé, si per poc que hagis anat per la muntanya, que dius, jo per aquí no hi passo, deixa'm fer la volta per aquí dalt. Sí, a vegades has de fer uns certs equilibris, sigui en un camí o a la vida, però amb una miqueta de prudència i no he tingut res que me n'hagi hagut de penedir. No, jo he anat una mica pel món, però no, bueno, diguem que sempre m'he ficat per altres històries, jo. Fins ara, al final, que vaig veure que la vida se t'escapa o pares i dius, he de fer això. Però tu, perquè m'has explicat, has fet una de coses a nivell de... Això que ara se'n diu emprenedoria, que vol dir espavilar-te. Bueno, i de què serveix? I de tirar endavant? Sí, de tirar endavant. O sigui, les històries les fas perquè... Jo sempre dic la mateixa frase, jo sóc com un nen petit sense el com. Llavors, quan se'm fica una cosa al cap, i vaig donant voltes, i quan jo ho tinc al cap i no m'ho puc treure, pateixo més volent oblidar-ho que fer-ho. Doncs ho faig, ho disfruto i ja està. I fa 4 o 5 anys que vaig decidir a disfrutar, que és el que estem fent ara, no? Tota la vida m'havia fet molt enfront, ni que em tiressin fotos, i ara, mira, estic aquí parlant davant d'una càmera, que això, bueno, m'ho arriben a dir 10 anys abans i dic, impossible, això no sóc jo. I arriba un moment, el que sempre dic, quan em van explicar el xiste un altre cop, aquell tan antic del cagar i el convent, dic que ja està. Doncs pel que ens queda, fins baix, no? I és una mica això. És que la vida és curiositat. Sí, aprendre i disfrutar. Jo crec que la vida és un aprenentatge constant de tot. No deixem de ser els germans grans dels ximpancers. Sí. Ximpancers són curiosos. I mai creure't que saps coses, perquè el moment que creus que saps alguna cosa és quan ja no prens. Home, en algun moment pots anar fent una mica de corpus. Sí. Però sí, sempre hi ha curiositat, i tant que sí. Llavors, una altra cosa, també em vas dir que no tenies tele, ja fa anys que no tens tele ni que la mires. No, cap mena de necessitat. Això, poder ara ja no és tan raro haver-hi les xarxes, però anys enrere no hi ha una persona sense tele que no es miri la tele. Ni les xarxes no em miro. Doncs jo m'ho miro bastant, perquè poder és una mica de la manera que tinc jo per aprendre, no? Per aprendre les coses, no? De vegades... O sigui, les xarxes van bé per aprendre doncs, que hi ha
A mi m'agrada molt la natura i, doncs, mira, gràcies a les xarxes, en fi, estic amb alguns foros d'aquests i avui demanen una planta, quina planta és aquesta, un contesta, l'altre l'ocell... El que és la televisió, el que et posen, o que tu busquis activitats dintre les xarxes, i, evidentment, a dintre les xarxes no deixa de ser un fòrum social. I bueno, jo visc sola i vaig sola pel món, però de vida social la tinc riquíssima, I això et porta a trobar-te, i bueno, dintre del que ha estat, doncs, això, vida acadèmica, tornar a la universitat i tot plegat, vaig amb congressos a tot el món i faig moltes amistats, sempre trobes algú que t'ensenya alguna cosa, que t'aporta, però la televisió... Bueno, i ara cada dia pitjor. Cap mena d'interès. Cada dia pitjor. Però bueno, jo ja t'ho dic, en principi a mi m'agrada això, no? Estic a les xarxes perquè és que ara és una passada, per mi és una passada. Això que no sé què és, ja ho saps. Sí, hi ha moltes coses que em van més ràpid. Un pilot d'enciclopèdies a l'esquena, a l'instant, que això és algo increïble. O sigui, que una persona digui això no ho sé, o que no sàpiga alguna cosa i estigui a les xarxes, és perquè poder tampoc ha buscat o ha tingut l'interès d'aprendre allò. Les xarxes o que actualment tens una immensa biblioteca amb el teu telefonet. Sí, és que és... Ho pots tenir tot. Mira, jo, quan hi va haver la pandèmia, jo m'havia tancat en una casa que tenen uns amics, era l'hivern, i dic, mira, me n'hi vaig, que a l'hivern no hi teniu gent, que residència, casa de pagès i tot plegat. I era un lloc que m'anava bé perquè havia de consultar coses i un arxiu i tot plegat, i llavors va venir la pandèmia, ens vam quedar allà tancats. I esclar, jo havia d'estar consultant per elaborar material, justificar el material de tesi, estava ja amb la redacció final i tot plegat. I esclar, va ser començar a buscar i realment hi trobes de tot. I més amb la pandèmia, que es van penjar moltes coses a les xarxes i es va reactivar tot bastant. I esclar, hi havia moments que pensava, no et dic jo fa 30 anys, però és que em fa 10, jo no hagués pogut fer una tesi doctoral d'aquesta manera, amb tota la informació que pots arribar a tenir. I en aquest sentit, sí, soc molt usuària de canals, però tinc l'esperit crític de saber què he de buscar i cap a on. Que si et llences a les xarxes, això és pitjor que anar-te'n sol en bicicleta, és molt més perillós. I tant, sí. Així anem. No navegues ni què tens. Tanta informació que tenim i la gent cada dia la veig tot més... Tens molta informació, però la gent es creu el primer que troba. I no tens informació el que més et repeteixen, crec jo. Sí, esclar. Jo crec que és atonta més tenir massa informació que poca, jo crec. Quan la tens poca, pot ser que la tinguis dirigida, però... Sí, llavors tens interès. En canvi ara, doncs, et comencen a acribillar i llavors ja no saps ni què és bo, ni què és dolent, ni què és veritat, ni què és mentida. No ho sé. I a nivell de televisió, ara et parlen d'una sèrie i després una altra, i ara hi ha un no sé què, i no sé quants canals, i pots veure... Jo no tinc necessitat de tantes coses, tinc la informació que necessito, sobretot via ràdio, diaris digitals, i conversa amb la gent, i poder parlar amb la gent i poder tenir informació cosa de primera mà. Hi ha una de les coses que m'agradava quan era jove de la música. Jo soc molt del rock dels anys 70. Jo dic que em vaig quedar als anys 70 amb el rock progressiu i això em vaig quedar aquí, estic encara aquí i veig que com tanta tecnologia i la música que es fa avui dia, dius, mare de Déu, qualsevol pot fer música. Ja no has ni de saber tocar, no has de ser ni t'has d'esforçar i esforçar per aprendre a tocar un instrument i ser un súper per poder... Home, sí, hi ha una base, Hi ha bases, però... I saber tocar un instrument, sí, però, evidentment, fer segons quins arranjaments... Però això és també com... A veure, jo que m'he dedicat tota la vida a la il·lustració i que encara faig, evidentment, quan vaig començar era tot a mà i a pinzell, i en aquests moments és pràcticament tot digital, i pots incloure imatges, fotografia, efectes... Clar, és molt diferent. Ara, si no tens el concepte de saber dibuixar o el concepte de saber composar, no fotràs res amb una maquineta,
I de tots els projectes que has fet, quin és el que et sents més, si és que n'hi pot haver algun, que et sentis més orgullosa, que t'has sentit més bé fent-ho, o que t'ha... No sé, que quan acabes o que et sents orgullós d'haver-ho fet, si n'hi ha algun, perquè suposo que quan una persona fa coses que realment li surten, tot és gratificant. I el més important no és l'arribar, és el disfrutar fent-ho, crec jo. Sí, perquè a vegades m'he trobat treballant amb coses que podia ser una cosa totalment alimentària i en canvi m'he implicat molt, no? Mai es pot dir que no. Jo sempre dic que tinc 3 potes. La història, la recerca i la divulgació del passat i les lliçons que ens dona. La música, sempre m'he dedicat a la música, i la il·lustració, la vessant artística. Però també, ja n'hem parlat, la bicicleta, la natura. Hi ha qui encara em coneix com la Laura de la bicicleta, que tenia 16 anys i estava en un grup que reivindicàvem l'ús de la bicicleta. Vull dir que... I sí que amb el temps m'he anat centrant més en uns temes més concentrats, perquè si no estaríem dispersos tota la vida. I ara, fa poc, doncs vaig acabar això, tot un procés amb estudis i amb una tesi doctoral sobre paisatge sonor a l'edat mitjana. I... Això és molt heavy, però això em sembla que això m'interessa molt, aquestes coses, i poder parlem una mica més i ho deixarem per un altre rato, perquè aquí sí que tenim xitxa, i a mi tot això... Però ha estat una manera de poder-hi encarrilar moltes inquietuds, no? I també molt creatives. Ja veus que és una manera d'estudiar o d'entendre el paisatge i el passat d'una manera fora de lo convencional. I m'ha portat a haver de ser obligatòriament molt creativa i haver d'entendre coses molt diferents. I això sempre és divertit. I potser no m'hagués dedicat mai a un tema així si no m'hagués llançat a anar per la muntanya. Si no hagués tingut aquest esperit lliure, no? I llavors una altra cosa que també m'encanta, no? Doncs és que agafes la furgoneta, te'n vas a fer una feina i tothom pensa a veure quan aniré a dormir, vol tornar a casa, tu no tens cap problema. Et sembla, em quedo aquí, doncs mira, em quedo aquí a la furgoneta, em quedo a dormir a la furgoneta i demà ja has guanyat temps, ni has perdut temps per anar ni per venir, i això és una manera d'optimitzar molt més el temps que del que habitualment fem la gent. Sí que tinc un campament base, o sigui, tinc casa, i tinc molts llibres i molts instruments i moltes coses, i els mobles i la cuina i aquestes coses, però sí, el fet de simplement ser autònoma, i vol dir que m'he hagut d'anar espavilant bastant buscant la vida, i últimament, per exemple, treballo molt a la Cerdanya. A la Cerdanya és impossible trobar-hi una vivenda, com a tantíssims llocs. Doncs me'n vaig anar allà i a l'estiu em passo 4 mesos seguits visquent a la furgoneta. O que entremig em toca... Doncs hi ha un dia que vaig a fer un taller escolar al Maresme i l'endemà he d'anar no sé on, a Osona. Entremig no... És això que dius, no cal patir. Vaig amb la furgoneta, vaig amunt i avall, minimitzo molt viatges i cansament, no només el gastar benzina, que també, sinó el fet d'haver de fer tirades llargues. Què va... No, vaig d'aquí allà. Jo que a vegades marxo, primer a veure quan n'hi has a dinar, quan n'hi has a dormir, i a vegades perds molt temps buscant aquestes coses, no? I quan em vas explicar això de la furgoneta vaig pensar, hosti, doncs és una manera realment per anar per la vida... I no és tampoc, no és que tingui una camper, que se'n diu ara, és una furgoneta normal i corrent i operativa de dintre. Des de fora ni ho diries, que allà dintre s'hi pot dormir. Home, si puc anar a un lloc fantàstic al mig del bosc, veure la sortida de sol, està molt bé, però no et negaré que hi ha vegades que he acabat dormint en un càmping, en un carrer. La setmana passada, l'altra, vaig estar fent una sèrie de tallers escolars en una ciutat gran, i tu saps el que m'hagués costat d'aparcar davant de l'escola
per començar a treure trastos i fer... Dic, no, jo me'n vaig a dormir allà davant, vaig dormir al mig d'un carrer. Però em va ser molt pràctic i vaig arribar al vespre, hi havia un parell de forats, vaig aparcar just davant de l'escola, l'endemà no em vaig haver de preocupar, mires una miqueta que no et clissi ningú i ja està. M'estalvio haver-me de llevar d'hora, taps, buscar aparcament, no en trobes, vés-te'n a no sé on... No, és que quan m'ho vas explicar vaig anar rumiant i vaig pensar, Molt pràctic. Sí, és ben bé... Comencem a treure ja tabús i coses i històries, però bueno, suposo que això, havent anat en bicicleta i a l'aventura, doncs això deu ser ja... Bueno. Mira, en aquest cas, més que treure'm la por, que hi ha gent que em diu, no tens por, tinc por, amb això. Però una cosa que sí que em vaig haver de treure era un cert component de vergonya. Ara ja ho trobo la mar de normal i ho explico i no passa res, però temps enrere potser no ho hagués explicat. O, per exemple, l'any passat vaig estar treballant en un arxiu municipal, comarcal, i jo anava cada dia vestida de senyoreta, allà, I van dir, i on vius? Era la quinta hòstia de casa. I on vius? I vaig pensar, treu-te ja la vergonya de sobre. Dic, mira, estic visquent a la furgoneta. I es van quedar tan parades aquelles dones, amb una furgoneta. Sí, al final vaig acabar trobant una casa, perquè remenant un cop hi ets, i al final ho vaig trobar, però vaig estar bastants dies a la furgoneta i l'endemà me n'anava a treballar, mar de tranquil·la, i ja està, és la feina que em va sortir, m'ho vaig passar molt bé, vaig aprendre moltíssim, era en un lloc preciós, vull dir que què més vull? Jo, bueno, ho he fet alguna vegada, però no massa, però bueno. Diguem que... Home, jo havia començat allò, si te'n vas d'excursió, porta la bici, potser pots dormir a dintre el cotxe. No, que ja me l'he muntat bé i bé. Jo ara, com que estic una mica tot nerviós per veure, allò que m'has explicat abans de paisatges sonors, medievals i tot això, i com que això tinc ganes que ens ho expliquis bé i que també em vas dir que feies instruments i tot això ho vull fer-ho amb molta calma perquè m'interessa moltíssim, perquè només veure una persona que quan explica les coses es riu i disfruta, és que això és el màgic de la gent i de la gent que volem conèixer i trobar. O sigui que fins aquí ens despedim i anem de fer un altre explicant realment el gran projecte de tot això que està fent la Laura, que m'està al·lucinant. Doncs fins aquí. I fins una altra, moltes gràcies, molta salut, i fins ara! Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!